el soroll de cotxes arrossegant-se per l'asfalt nocturn, el soroll de ciutat solcada d'un brunzit constant i sord, el soroll de metall envaint l'espai, el soroll del xiulet que s'atansa i peta. És un soroll gris, és un soroll trist, és soroll i crit, és concert de trons que em pren la son, que em desvetlla, que m'ensopeix, que m'immobilitza, que em crema, que em recorda que en algun lloc hi ha un poble en guerra.